Doncs durant aquests dies hem pogut veure la importància dels treballs de cura, d'envelliment i dependència que normalment desenvolupen dones, ja sigui a casa de forma no remunerada o a la feina, que són treballs que també estan molt mal remunerats i que presten normalment empreses privades per administracions públiques i que cerquen abaratir costos a costa d'empitjorar el servei i d'empitjorar també les condicions laborals de les treballadores. Aquest menysteniment social que fem de treballs tan importants com el que es desenvolupen a les residències de gent gran, el servei d'atenció domiciliària, té unes conseqüències molt concretes i durant tots aquests dies ho hem pogut veure. Però aquests fets no són ni puntuals ni aïllats. Podríem parlar de tres empreses importants en l'àmbit sociosanitari, com podria ser Sacyr. El seu president és Manuel Manrique, relacionat o que apareix en els papers de Bárcenas, del cas de finançament il·legal del Partit Popular. Aquesta empresa disposa d'un benefici net, o aquest exercici ha obtingut un benefici net de 38 milions d'euros, que representa un 10% més que l'exercici anterior. I elles mateixes expliquen la clau del seu èxit, que és precisament anar a buscar contractes de l'administració pública per prestar aquest tipus de serveis. I com ho fan? Ho fan abaratint costos en la prestació del servei i aquests dies hem pogut veure com les treballadores no disposen dels mitjans adients per fer front a aquesta crisi sanitària i encara que estan trucant de forma insistent a l'empresa, l'empresa ni tan sols es digna a agafar el telèfon. També podem parlar de l'empresa Clece, que pertany al grup ACS, Florentino Pérez, i aquesta empresa, Clece, té un benefici net anual de 37,6 milions d'euros, cosa que representa un 11% més de beneficis que l'exercici anterior. En 2 anys, aquesta empresa ha augmentat la seva plantilla, de treballadores en 3.000 treballadores més, però en canvi els costos salarials li han disminuït en 75,8 milions d'euros. Això què vol dir? Això vol dir que aquesta empresa el que fa és intentar guanyar benefici a costa d'abaratir els costos de personal i, per tant, a costa de precaritzar les condicions de les treballadores. Hem vist que aquesta empresa, Clece, ha acomiadat a treballadores per denunciar la falta de material per poder atendre amb dignitat a les residències de gent gran a les usuàries i que, a més, amb una empresa d'aquest grup que es diu Integra, es feia treballar a persones amb discapacitat 11 hores al dia per un sou de 545 euros al mes. I per últim, també us volem parlar d'Eulen. Hem vist episodis molt desagradables durant aquests dies relacionats amb la gestió d'aquesta empresa privada. I hem vist, inclús, hem hagut de lamentar la mort de dues persones grans a la residència mossèn Vidal de Barcelona. Aquesta empresa ha estat condemnada en diverses ocasions per vulneració de drets fonamentals, per vulneració de la llibertat sindical, de la conciliació entre la vida laboral i la vida familiar, o inclús directament per discriminació, perquè aplicava un plus de perillositat només als homes quan aquest risc afectava igual a homes i a dones. I, a més, la Generalitat a dia d'avui segueix mantenint contractes vigents amb aquesta empresa, però a més manté contractes prorrogats per un valor de més de 6 milions d'euros sense cap tipus de necessitat perquè aquests contractes ja s'han acabat. El que volem explicar és que precisament aquest menysteniment d'aquests treballs i aquesta falta de dignificació és fruit d'un model de gestió molt concret, el model de gestió privada, que el que fa és regalar aquests serveis a empreses privades que precisament busquen obtenir quan més beneficis millor, però no posen al centre els drets i les necessitats de les persones grans, de les persones amb discapacitat, dels infants o de persones amb malalties de salut mental, que són les persones més vulnerables en la nostra societat. Nosaltres, per tant, volem posar de manifest que la millor fórmula per dignificar aquests serveis és que aquests serveis es prestin de forma directa, que les treballadores treballin directament per l'administració i que ho facin amb tots els mitjans necessaris, perquè són treballs molt importants que tots en un moment o altre necessitarem, perquè tots en un moment o altre hem estat dependents d'infants o serem dependents quan siguem grans o amb circumstàncies especials.